En el càmping Salatà el que intentem és apropar els serveis al nostre client, no? Nosaltres partim de la filosofia d'un parc de vacances on realment hi hagi una mica tots els serveis que pugui necessitar un turista com vol fer unes vacances a Roses, no? Aquí tenim des de la típica parcel·la que pot fer 60 metres quadrats fins a una parcel·la Premium Plus de 180 metres quadrats amb aigua, llum, desguàs i wifi, no? A més, disposem d'uns 60 bungalows equipats amb tots els serveis, no? Tots ells amb wifi, amb televisió i molts ells amb aire condicionat. Té dos públics potencials. En temporada baixa i mitja, sèniors, i en temporada alta és un càmping completament pensat per famílies. Tota la zona de bungalows és completament peatonal, amb la qual les famílies amb nens pues, es despreocupen completament i tenen uns parcs de bungalows ajardinats que per als nens són fantàstics. El càmping disposa d'una gran varietat de serveis, amb la qual intentem tindre les màximes facilitats pel nostre client, no? A més, disposem, durant la temporada alta, d'un gran programa d'animació on es poden fer doncs, activitats pels més petits i pels més grans. No? Intentem una mica que el client que està a casa nostra gaudeixi de tot el que passa a l'entorn, no? I això és un dels grans treballs que fa el nostre equip d'animació, no? Quan una persona passa unes vacances a casa nostra, pugui gaudir al màxim del nostre destí. El càmping Salatà és un petit càmping familiar per gaudir d'unes bones vacances al cor de l'Empordà.